Avui dimarts, l'empresa IACID de Madrid ha donat a conèixer el nombre de centres de l'estat espanyol que han quedat en millor posició al respecte de l'anàlisi de la seva qualitat i eficiència econòmica. Entre els 162 centres analitzats, l'Hospital Sant Bernabé de Berga ha quedat entre els 20 primers. Dels 162 hospitals, 127 eren públics i 35 privats i procedien de 16 comunitats autònomes. En total han estat guardonats 44 centres, dels que 18 són catalans, entre ells l'Hospital de Berga. IACID és una empresa de serveis professionals de valor afegit que ofereix a proveïdors de serveis sanitaris, financers i a la indústria sanitària la informació de contingut clínic i econòmic necessària per a la millora de la qualitat i l'eficiència de les seves organitzacions i dels serveis oferts als clients.